Senyores i senyors, bon vespre i moltes gràcies per la vostra presència. Després d'aquesta animació que ens han regalat els Sandungueros, el grup musical més internacional de Lloseta, anirem a començar l'homenatge a en Pau Reinés Villalonga. En primer lloc, veurem i sentirem un vídeo que han preparat i realitzat els germans Ramon Calatayud, els quals volen que vos dirigeixi aquestes paraules. Aquesta nit, en homenatge, volem escoltar una veu molt especial. Ens referim al nostre estimat Pau Reinés Villalonga. Encara que ens va deixar, avui el sentim aquí, acompanyant-nos. Per això, amb l'alegria de tenir-lo present a través de les seves pròpies paraules, vos convidam a veure una entrevista que li varen fer el desembre de 2008, pel 25è aniversari de la revista Lloseta. En aquest diàleg, en Pau nos explica com van ser aquells primers 25 anys, qui va formar part d'aquest camí i el valor de la revista pels lloretins. Sense més, i convençuts que les seves paraules ens inspiraran avui més que mai, amb tots vostès, en Pau Reinés Villalonga. La primera crònica que vam escriure va ser per exemple, el més important en aquell temps era quan se volia fer el segon tram de la carretera de Lloseta i Inca, i era molta polèmica perquè un grup la volia paral·lela al tren i altres la volien agafar la mateixa ampliada. Quan fèiem una revista mensual ve a ser com a la crònica de tot el que ha succeït a Lloseta, ha passat a Lloseta, d'aquest mes. I en canvi, per exemple, una premsa diària és distint. Hem de pensar, hem de diferenciar un poc. Que duim més crònica, deixant constància per dir de demà, quasi. De moltes de coses. És la crònica del poble. La revista està distribuïda d'informació local, informació general local, després la deportiva, i després tenen peu o tenen en priu a la revista totes les associacions locals, de la parròquia fins a Estel del Cocó, Univers i Madur, de ports, escoles, etc. Aquestes dues seccions se confeccionen de lo que tothom ha sentit pel poble. És a dir, inclús ens fan arribar missatges, això seria bo per els floquets, perquè la gent ja distingeix el que és notícia, el que és comentari un poquet satíric i coses d'aquestes. Que nosaltres sapiguem són les seccions més llegides de tot això, i la part demogràfica, la part dedicada als naixements, als matrimonis i les defuncions, és el que més... Tècnicament no ha estat difícil, tal volta ha estat difícil econòmicament, per no poder adquirir segons quins programes informàtics i segons quines màquines informàtiques. N'hi ha qui són fixos i n'hi ha de més 20. Perquè des d'aquell que ens dona la pluviometria, aquell que només fa un petit comentari. O que a vegades me diuen que du de nou, no hi ha res de nou, però per una persona d'escarapatura allò és de nou perquè no ho coneix. I en canvi nosaltres fa estona que ho coneixem. Quan no toca riure i quan no toca plorar.
després d'aquest motiu vídeo, ens ha de venir a parlar la Valdesa. Però fa una setmana justa hagués passat això, haguessin tingut dues de Valdeses. Però mai havien tingut cap i en una setmana n'hem tingut les dues. Però bé. I el dilema que jo tinc en aquests moments és que no sé si ha de començar a parlar la Valdesa actual de Paquita Campins o farà l'anterior d'Angelina Pérez. Així, com qui no ho sé, que venguin i que ho facin així com elles dues vulguen. Bon vespre a tothom i benvinguts en aquest homenatge a en Pau Reinés. Quina emoció veure tanta gent reunida avui aquí. Sí, realment impressiona. I dius, si en Pau pogués veure això, se'n sorprendria segur. Segur que sí, però bé, també hi estava molt acostumat. I sabem tots i totes que som aquí que li faria molta il·lusió. I de totes maneres, d'alguna manera, sí que hi és present, perquè aquest homenatge no és un comiat trist, és una manera de donar-li les gràcies com ell se mereix. Totalment. Estava clar que aquest homenatge havia de ser amb el poble, a les entitats, les associacions, la gent, la seva gent, perquè en Pau era poble. I, a més, mai va voler protagonisme, però és que era un protagonista d'aquest poble, i ho sabem. El seu protagonisme li sortia sol, perquè era tot arreu, darrere de la càmera, darrere d'un article, darrere de la revista, darrere d'un arxiu, recollint, escoltant i guardant. Era com un rellotge. Recordes aquells correus mensuals per recordar-nos l'article per la revista? Com les hem d'oblidar? Sempre m'ho deia, ja ha passat un mes. I així, anys i anys, tots els que han col·laborat a la revista, segur que ho recordareu. En Pau mos feia tenir consciència del temps que passava, però també de lo que fèiem. Mos feia mirar enrere per valorar el que venia. I també mos animava a mirar endavant, perquè ell creia en el valor de deixar constància, de no deixar que la memòria s'esborràs. I per això avui no només el recordam, sinó que el celebrem tots junts. I mos emociona veure com cada associació, cada col·lectiu, cada persona que avui hi participa hi ha posat una part seva. Per això, avui... Sí, crec que ara és el moment d'agrair de tot cor a la família d'en Pau i a la seva dona per la vostra generositat, per organitzar també i compartir aquests moments. Sabem que no és fàcil, però també sabem que en Pau forma part de tots nosaltres. I també un agraïment molt especial a totes les associacions i totes les persones que heu dit sí sense dubtar-ho, que heu volgut posar paraules, imatges, música o un silenci en aquest acte tan especial. I sobretot en els organitzadors, en els amics d'en Pau, en Biel Ramon, Antoni Santandreu, en Jaume Morro i en José María Escudero. I és la nostra companya i regidora, en Sílvia Muñoz, que ha estat en el capdavant d'aquest esdeveniment amb els organitzadors per part de l'Ajuntament. En Pau va ser reconegut com a fill il·lustre de Lloseta i aquest títol no només és una distinció institucional, és el reflex d'un sentiment compartit, no només per la feina que va fer, sinó de la manera que la va fer. Amb passió, amb humilitat i amb un amor profund pel seu poble, perquè ell va fer sentir orgullós de ser d'aquí i ens va recordar que el més important és cuidar el que som. I avui el recordam amb aquestes paraules que dèiem ara en Paquita i jo i que vendran, en la música que ha començat i que seguirà, amb imatges i sobretot en la nostra presència. Tots els que som aquí duim una peceta d'en Pau de dins nostre. I per això sabem que aquest homenatge obri molts de camins. En Pau era memòria i era futur. Guardava tot el que passava, però no ho feia per nostàlgia, sinó per construir, per enllaçar, per fer que mai ens perdés allò que dona sentit a un poble. I com diuen, les coses no moren mentre qualcú les recordi. I aquí, avui, ell no és només recordat, sinó que viu entre nosaltres. Així que comencem aquest homenatge amb gratitud, amb emoció i amb orgull. Gràcies per ser-hi. Gràcies, Pau. Gràcies, Pau. Seguim amb el nostre programa.
Ara toca el torn a l'actuació de dos violins. Na Magdalena Ramon i na Júlia Ramon, que són tia i neboda, nos interpretaran el duetini d'Ignaz Joseph Pleyel, compositor austriac de l'època del romanticisme, el qual també fou un editor musical i fabricant de pianos. Amb tots vosaltres, Magdalena i Júlia.
Ara li toca el torn a en Jeroni Reus, que en representació dels sandungueros en dirà unes paraules després de la projecció d'aquest vídeo. Meu amigo Charlie, meu amigo Charlie Brown, Charlie Brown, meu amigo Charlie, meu amigo Charlie. Se você quiser, vou lhe mostrar a nossa São Paulo, terra da garoa. Se você quiser, vou lhe mostrar Bahia de Caetano, nossa gente boa. Se você quiser, vou lhe mostrar a lebre mais bonita do Imperial. Se você quiser, vou lhe mostrar meu Rio de Janeiro e o nosso carnaval. Charlie, Jorge Ben. Se você quiser, vou lhe mostrar torcida do Flamengo, pois igual não tem. Se você quiser, vou lhe mostrar Luiz Gonzaga, rei do meu baião. Se você quiser, vou lhe mostrar Brasil de ponta a ponta do meu coração. Bon vespre i moltes de gràcies primer de tot en els que heu fet aquest acte que no se mereix menys. Ho haguéssim pogut fer en el camp de futbol. Això està petat. Quina gentada, quina resposta. No se mereix menys en Pau. No se mereix menys. Bueno, jo per la banda que me toca d'en Pau només puc tenir paraules d'agraïment. No vos vull cansar perquè supos que hi haurà gent que podrà xerrar més en profunditat d'ell. Jo puc xerrar de manera més humana d'aquest senyor. En Pau, de cara en els sandungueros, el que va ser la primera persona que va donar visibilitat al nostre projecte, vull dir, com a cronista, que ha dit en el principi, meravellós el vídeo primer. Diguen que les primeres fotos, quan nosaltres van començar, no hi havia mòbils en aquests nivells, i vull dir, les fotos eren escasses. I diguen que les primeres fotos professionals els havien d'anar a cercar a la revista de Lloseta. Una autèntica passada. Sempre mos va seguir, sempre mos va emetre un suport total. Tots els que ens hem mogut un poc dins, tots els que ens mouen, que són molts a Lloseta, dins els temes un poc culturals, que som inquiets amb aquest tema, clar, comences en la teva curolla un poc tot sol, però viva el món, arribava un moment que pegava dins els seus braços, perquè ell és que tenia la clau de tot l'assumpte, no? I tant si vaig voler com si no vaig voler, vaig tenir un acostament molt agradable en Pau, i és una persona que crec que la vaig conèixer massa tard, però no sé, me va deixar una empremta molt bona i vaig arribar a tenir com una veneració per ell. Veure-lo a cada event, aquí on hi havia cultura, ell se feia present en la seva càmera. Després, les seves cròniques, la seva manera d'escriure, la seva manera de dir les coses, no sé, a mi me va sorprendre molt. De fet, si jo hagués de definir en Pau, per jo en Pau és una d'aquestes persones úniques, que ha deixat un buit. En Pau no té substitut. En Pau l'han disfrutat i el seguirem disfrutant de tot el legat que va deixar, però no hi ha ningú
que pugui substituir, d'aquestes persones que quan se'n van no és que deixin un buit, sinó el que deixen és una sorpresa perquè te'n dones compte de que el que tenies de vora era una persona única per la seva manera de ser, per la seva independència, per el seu altruisme, per la seva crítica, per el seu prova de cirereta, que a mi m'encantava. He de reconèixer que jo vivim en el camp i estem el que toca, no? Estem abonats a la revista de Lloseta i l'amor deixaven a l'apartat de correu i clar, en de Madalena a vegades la pregunta era ha arribat la revista? I quan havia arribat, haver de reconèixer, sí que mirava la portada, però me n'anava directament a floquets. No mirava i després la llegia d'una estirada i després tranquil·lament i la llegia a poc, i veure a vegades això com repartia aquesta frase lapidari del principi, aquesta villa condal. Era una cosa extrema. Això ja és més a nivell personal, no tant a nivell de Sandungueros, no. També a nivell de... Jo només puc contar un parell d'experiències que he tingut amb en Pau, que ho faig amb molt de gust, però les compartim amb altres, perquè com que són personals segurament no els sabíeu. Me'n recordo que el primer any que vàrem anar a Coburg, a Alemanya, per nosaltres va ser una fita increïble sortir de Lloseta amb aquell grupet d'amics amb sos putes tambors, que tanta creu vos han donat, ara ja tocam un poc amb bé. Ostres, me n'anaven de cap a Coburg, per nosaltres era una sensació, era anar a Eurovisió, jo no sé com us ho he de contar. I res, quan vàrem venir, pues el mateix que vosaltres. Jeroni, com ha anat? Bé, diu, hem de pagar qualque cosa a la revista, jo t'agrairia. Diu, mira, jo no he estat. Faràs el favor de diguem-me com ho hem de fer en això. Explica-m'ho tot, conta-m'ho tot, i ho col·locarem i posarem el que faci falta. Si vols un quart, si vols mitja pàgina, el que me demanis. Vinga. I jo me vaig posar, clar, ja me veig, jo som visceral, ho dono tot i ho llet tot. I res, me vaig poder escriure i signes d'admiració i d'exclamació i per amunt i per avall. I després ell va acuir i va redactar jo de manera periodística. Dic, conyo, Pau, i els signes d'admiració... Diu, en el periodisme no se posen aquestes coses, Jeroni, s'escriu d'una manera més plana. Se trata d'informar. Dic, va, Pau, va. I me va donar una lliçó molt bona. I després el més gran que he fet amb ell va ser quan l'Ajuntament de Lloseta me va demanar per fer el pregó, que m'he vist que era ben jove. I me va demanar per fer el pregó, i jo, clar, això és un orgull, com us podeu imaginar, un orgull molt gros, i vaig dir, per favor, jo no la puc cagar, he de mirar com m'enfoc, què he de fer? Anant en Pau, no? Vaig anar en Pau, dic, Pau, m'han dit, ho sabia, que has de fer el pregó, sí. Diu, i estic un poc perdut, dic, com ho haurien d'enfocar en això? Diu, i com ho hem d'enfocar? Per dalt? Amb música? Dic, ostres, tens raó, Pau, tens raó. Aleshores, me va obrir les portes de la biblioteca, he de reconèixer que no hi havia estat. I me va deixar entrar dins aquell temple de sabidoria, aquí on hi ha tots els anals del poble de Lloseta, i va ser fabulós. Me va posar tot el que m'havia de posar, me va pujar en el primer pis i me diu, tot això és teu, si vols res som a baix. I se va ficar allà de dins. Vaig estar per almenys 10 minuts a un manco girant i mirant i no sabia quina sensació més bona. I entre tots dos ja vaig coir la seva idea, varen començar a treballar totes les coses i res. I el pregó, la veritat és que ell me va donar un suport molt bo, tant en consells com amb aquestes coses. I a partir d'aquí, jo la veritat és que sempre vaig valorar molt la seva independència, tal i com se presentava. Jo no sé si qualcú sabia de quin peu se calçava. Jo una vegada ingenu, perquè això de ser ingenu no, per dalt, li vaig demanar, dic, anda, Pau, perquè jo el volia dels meus. Dic, Pau, i tu de qui ets? Diu, si no ho sap ningú millor, Jeroni. I vaig quedar... Diu, sí, així no saben on t'han de col·locar. Diu, la base és aquesta, dic, jo ja no ho puc amagar en això. Diu, bé, tu fas el que vulguis. I no, per suport que no m'ho va contestar. Vaig quedar frit amb aquesta, molt bona.
I res, podria xerrar més, però jo supos que hi ha gent que té coses més interessants que jo que digueu vos. Per tant, Pau, fins al mes que ve, si el Baldo ho vol i el rector també. Un octau de rector. Salut, Pau. I darrere d'aquest magnífic discurs d'en Jeroni, en Jaume Mica. En Jaume ha estat una persona que des de jovenet va estar en contacte amb en Pau quan aquest li va cedir la corresponsalia del Diario de Mallorca perquè en Pau havia de fer de balda. Des d'aquell moment, en Jaume sempre ha estat al seu costat i han fet moltes feines junts. Però millor que ho conti ell, no ho trobeu? Au, Jaume, si has de contar més detalls, aquí t'esperam. Bones a tots. És la primera vegada que faig un panegíric d'una persona que ja no està entre nosaltres i que m'unia una forta relació. El meu objecte principal és honorar la memòria d'en Pau Reinés Villalonga i compartir amb el present l'impacte positiu que va tenir en la meva vida. Crec que és el millor tribut que li puc oferir. El 14 d'abril del 2023, l'Ajuntament de Lloseta, en sessió plenària extraordinària, va acordar concedir la distinció i proclamació de fill il·lustre del poble de Lloseta a Pau Reinés Villalonga. A més, la Corporació Municipal també concedí a títol de fill predilectes a altres 4 llosetins, en José María Escudero Pol, Antoni Santandreu Ripoll, Jaume Morro Ripoll i a títol pòstum a Tolo Bestard. Els 3 nombrats fills predilectes, juntament amb en Gabriel Ramon Coll, mos posaren endavant per organitzar un homenatge al nostre company i amic que mos va deixar el dia 28 de desembre de l'any passat. No vos diré tot el currículum de la vida d'en Pau, però sí algunes pinzellades. En Pau va néixer a Lloret el dia 8 d'agost de l'any 1944 en el carrer Pericàs. Els seus pares foren en Miquel Reinés i na Margalida Villalonga de Cas Moliner. Per això he conegut en el poble també com en Pau de Cas Moliner. Té una germana menor, na Catalina. L'any 1978 es va casar amb na Francisca Ramon Oliver de Can Pistola. Han tingut 2 fills, en Miquel, llicenciat en Psicologia de l'Educació, viu a Madrid i està casat amb Naimé. Té 2 fills, en Pau i Miquel Àngel. La filla, na Margalida, llicenciada en Medi de la Comunicació, viu a Toronto, Canadà. Aquest any ve anat per primera vegada l'homenatge a la bellesa i no ha pogut ser. La revista Lloseta, cada any des de l'any 1985 fins al 2022, feia una edició especial dedicada als nous homenatjats, que en Pau li dedicava molt de temps i molta de feina. L'amistat que m'unia amb en Pau sorgí d'una necessitat de pertànyer a un mateix grup social, ja que entre ell i jo hi ha un parell d'anys de diferència, però no va ser obstacle per compartir passions, projectes durant moltes dècades amb una gran col·laboració fructífera amb iniciatives culturals i periodístiques de Lloseta. L'any 1973 fou elegit regidor de l'Ajuntament de Lloseta, tenint esment de la regidoria d'Hisenda. A finals de l'any 1975, amb la mort d'en Franco, va ser anomenat batlle de Lloseta per al governador del moment, en Cassim Ballester. Va ser en el temps de la transició i durant la seva batllia organitzar el servei d'aigües potables i la xarxa d'aigües brutes. A l'estiu de l'any 1978 es van inaugurar i beneir les noves escoles del Puig, Col·legi Nacional Mig de Lloseta, que comptà amb la presència de la donants del terreny, la senyora Carmen Delgado, la viuda d'en Joan Marc, i la bendició l'efectuà mossèn Andreu Llebrés. Per tant, la meva relació i amistat es remunta a finals de l'any 1975, ja que ell era el corresponsal del Diari de Mallorca i al ser anomenat batlle de Lloseta me varen proposar ser el corresponsal de dit diari. Aquesta substitució fou des del gener de 1976, jo tenia 23 anys, i vaig escriure amb el pseudònim de Mestral fins a l'any 2000.
Era a finals de l'any 1983 que la meva col·laboració i amistat amb ell agafà força, ja que em va proposar formar part del Consell de Redacció de la revista Lloreta. Durant molts anys vaig cobrir per la revista les informacions dels plenaris, cròniques i escrits que també apareixien publicades en el Diari de Mallorca i a través del que escoltaven les ondes de Ràdio Balear. L'any 1984 me tenia que reunir amb en Pau moltíssimes de vegades, ja que el ple municipal era molt, però molt problemàtic, per exemple, per designar una simple festa local. És a dir, que des del primer número del desembre de l'any 1983 fins al darrer, 517, desembre de 2022, varen col·laborar junts, així com amb altres persones, en la redacció, escrit, publicitat, distribució de la revista. Record en nostàlgia, així com es muntava la revista en el despatx d'en Paco, l'arquitecte, en Francisco Villalonga, i que duien la revista a imprimir a Cas Frare a Petra. Després anar a recollir-la i efectuar el repartiment, ja sigui per correu o a peu pel carrer del poble. Repartiment que fèrem en Pau i jo durant els 40 anys de la revista. Van ser 40 anys de la meva vida treballant per la revista conjuntament amb en Pau. Com he comentat, als anys 80 jo estava molt vinculat al mitjans de comunicació locals i en Pau, ja que no li bastava de la revista, m'animà a compartir un nou projecte, la televisió lloretina, TV7, Associació Madrà. En Pau Reinés, en Llorenç Ramon, el fill d'en Llorenç, en Miquel i en Vicent, i jo mateix, en Jaume Morro, cercaren socis fundadors i en varen aconseguir una vintena. Gràcies a la seva aportació econòmica, pogueren dur endavant la televisió. Dins la programació, en Pau fou el director, en Llorenç darrere les càmeres i un servidor fent de presentador dels informatius. Varen ser temps difícils i problemàtics, conflictius. La burocràcia era un problema, presenta dels estudis, etc., però que varen superar. Compartirem moltes anècdotes i viatges com el que varen fer a Catalunya amb motiu d'una trobada internacional de televisions locals a la Facultat de Ciència de la Informació de la Universitat Autònoma de Barcelona, Bellaterra, del 20 al 23 de setembre de 1990. Remarcar que els programes de TV7 es feien en directe el dijous a vespre i el dissabte a migdia es tornaven a repetir en diferit. Per acabar amb les meves vivències amb en Pau, dir-vos que també varen compartir la fundació de l'associació Hivern i Madur. L'any 2002 formà part de la primera junta amb el càrrec de vicepresident. A la segona junta, desembre del 2005, seguí formant part d'ella com a vocal. Sempre va ser soci. Va col·laborar de manera desinteressada en totes les associacions culturals com l'Associació Filatèlica de Lloreta, del que va ser president, així com esportives i altres diferents partits polítics de Lloreta. Gràcies a la seva tasca com a director de la revista Lloreta, va permetre que cada mes aquestes entitats poguessin donar a conèixer les seves activitats, projectes i iniciatives a través de la publicació. A més de tot això, era un gran apassionat de la gastronomia i gaudia especialment de les activitats culinàries de les associacions, principalment de l'Hivern i Madur i de l'Estel del Cocó. Amant de la cultura i del llibre, l'any 1995 va crear una biblioteca privada que va posar a disposició de veïns, Fundació Reinés Ramon, que ha estat un recurs valuós per investigadors, estudiants i qualsevol persona interessada en aprofundir en la cultura i història de Lloreta. Aquest centre es va convertir en un tresor cultural per al municipi. La mort d'en Pau ha suposat un gran pèrdua per Lloreta, deixant un llegat de compromís cívic i cultural que perdurarà en la memòria del poble. Ha estat per jo un autèntic orgull i una gran satisfacció formar part de la Junta Gestora de l'organització d'aquest homenatge, que ha estat possible gràcies a l'esforç i a la implicació de moltes persones, i vull expressar el meu més sincer agraïment a tots aquells que ho han fet realitat. Gràcies, Gabriel Ramon, Antoni Santandreu i José María Escudero, per dar-me l'oportunitat de treballar plegats en compromís i dedicació en aquest homenatge. Un agraïment molt especial a la família d'en Pau, la seva esposa i fills, per compartir amb nosaltres aquest moment tan significatiu. Gràcies també a l'Ajuntament de Lloreta per el seu suport i especialment a Sílvia Muñoz, que ens ha ajudat durant tot el procés. Així també els amics i tot el públic assistent que en la seva presència han fet que l'acte sigui encara més emotiu i memorable. Gràcies a tots.
Gràcies, Pau. Ara ha arribat l'hora de l'Estel del Cocó. Sonarà la seva rondalla al grup de cantadors i músics i les colles de balladors i balladores nos faran 3 balls. Tot plegat l'Estel del Cocó en 3 peces. Iota la Lloretina, na Candelària i el bolero mallorquí. Bon vespre a tots. Som el grup de l'Estel del Cocó, que hem volgut agregar en aquest homenatge d'en Pau, ja que ell sempre va tenir una pàgina per nosaltres, a la revista, i sempre, quan podia, venia en els nostres dinars i a fer festa amb nosaltres. Per tant, els nostres balladors vos ballaran i nosaltres vos tocarem 3 balls. Gràcies, Pau.
i ballant, nosaltres cantam i ballant, i oblidant les nostres penes, i amb aquestes responerem, salut a tot desitjant, i amb aquestes responerem, salut a tot desitjant. Tots som de Llobeta i tenim salero. Tenim salero i tots som de Llobeta. Tenim salero, per colla que bolero, tenim salero. Que som de Finarrí, per colla que bolero. Que som de Fines, per colla que bolero, senyor Jardí. Turet, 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 ben aviada, ben quasi tot turet, serà turet. Si a la segona meitat del segle XX i a les primeries del segle XXI hi ha hagut promotors culturals que hagin entrellinat el poble de Lloseta, aquests han estat en José María Escudero, en Pau Reinés i Antoni Santandreu, posats per ordre alfabètic, els quals feien una espècie de triumvirat. I doncs bé, en José María i Antoni vos parlaran un poc d'en Pau. Bon vespre, amics d'en Pau. Com que creiem que tots els que estem aquí i ara en el Teatre de Lloseta ja hem manifestat d'una manera o l'altra l'apreci, estima i admiració per en Pau, uns ho han pogut manifestar externament en la seva presència en aquest acte d'homenatge organitzat pel grup d'Amics d'en Pau i altres ho guarden amb un silent respecte, viuen internament aquestes mostres en forma d'una sincera amistat. Gràcies. I d'això volen dir aquests dos vells, que han revertit anys i voldrien tenir la facultat de poder sintetitzar les vivències amb en Pau. Però desistan de fer-ho perquè no hi ha temps i el lloc i el moment no és el més adient. Perquè nosaltres no ens hem sentit ni ens sentim vells. El que sí és ben de veres que hem acumulat moltes joventuts. És ben cert que les nostres vivències amb el dia a dia mai hem contemplat en redundància la realitat de la nostra vellesa. Belles recordances de l'ahir, gaudint el dia d'avui i el demà ja ho veurem. Així, en José María i jo decidiríem que la nostra presència aquí la justificaríem exclusivament en comptar algun dels moments de la convivència amb en Pau. En primer lloc, intervendrà en José María. Bon vespre. Mireu, la meva amistat amb en Pau va començar quan se va inaugurar el Saló Paroquial. Allà, tots tres, tant ell, Antoni i jo, ens vam parar, érem un dels capdavanters per crear el Club de Joventut.
junt tots van crear aquest club i van fer tot el que van saber per poder fer una revista. Després, donant un salt en els temps, o sigui, ja pegam el 1993, el nostre parent de Puerto Rico, en Don Pedro Rosselló, va ser elegit governador de Puerto Rico. Ja se mos va convidar els familiars per anar a prendre possessió, a veure-los, tota la família, i en Pau ho va ser perquè havia publicat la revista i va dir si podia venir ell i la seva dona acompanyant-nos a els 4 que anàvem de cap allà. De Colmo Porganines també ens va dir si podia venir. O sigui, en total vam fer un grup de 7 persones que anàvem a Puerto Rico. Allà la família va estar molt contenta, ens va esperar a l'aeroport i ens va acompanyar per tot Silla. Ens van mostrar tots els parents que no els coneixien, hi havia molt que no els coneixíem, tant de Sant Juan com llavors després anàvem a Ponce, i a Ponce ens va ensenyar salt de part de la família que també estava allà. O sigui, total eren 4 germans, son pare del governador, un germà seu que estava a Ponce, una tia que nomia Mary i l'altra nomia... no me surt aquí. La tia Mary i la tia... Bé, més tard sortirà. Bé, ella ens va acompanyar per tot. Després un dia ens van convidar a dinar a la fortalesa, al seu governador, i també, quan a Ponce, ens van convidar a dinar amb els parents d'allà. I vam anar a dinar en el club nàutic de Ponce. Tot aquest temps en Pau va aprofitar, clar, la seva corolla era aquesta, a fer entrevistes a tota la família. Va poder entrevistar el governador, la seva dona, el seu parent d'allà, i se va passar molt bé. O sigui, vam estar uns dies inolvidables allà. Jo sempre he dit que aquest referent en aquest viatge ha estat una cosa que sempre hem tingut dins el cor i sempre, quan ens veiem, sempre quan ens trobàvem, recordàvem anècdotes d'aquells dies. I jo vol dir que d'aquí donar un adéu en Pau i que sempre ens podem trobar més endavant i podem tots dos recordar el que havia passat. Gràcies. Bé, en la creació del Club de Joventut l'Altura, per d'haver l'any 1960, en Pau, secretari, jo, president, i en José María, responsable de l'excursionisme i de l'edició de la primera revista de Lloseta, que es deia Ventanal, un dels objectius que ens van fixar nosaltres era de revitalitzar les festes populars del nostre poble. És a dir, volíem que tornés a sortir, que s'havia pagat un poc les activitats socials i culturals i volíem que tornés a sortir la cabalgata dels Reis, el Carnaval, bé, totes aquestes festes que ara actualment són tan nostres. Entre elles, les que destacava era la cabalgata dels Reis. I el primer any ho vàrem fer i va anar més o menys bé. Però veiem que hi havia un fallo gros i era que la llum no era suficient, que no veiem bé els personatges, ni el rei, ni tot això. I van dir, hem de trobar una solució. I quina solució hi podem trobar? Hombre, la solució seria que les falles, que empleaven falles, d'això que empleaven després per socorrar els ports, empleàvem aquestes falles i clar, aquestes falles feien una llum molt determinada. I teníem a Lloseta, i vàrem pensar que teníem el pare Mut, que el pare Mut era el qui feia el licor de Randa. El pare Mut era ben llosetí, era frare i estava a Randa i feia aquest licor de Randa. I van dir, anirem perquè ens doni una fórmula perquè les falles facin més claror. I vam anar i ens va donar la fórmula. I ja ens tens tots tres, José María, en Pau i jo, en el solar que actualment hi ha la vivenda d'en Pau, allà en el solar, amb una olla vella, vàrem fer foc i vàrem posar el que havien de posar, el que m'ho havia dit que havien de posar perquè fes més llum. I així ho vàrem fer. I va venir el dia de la cabalgata i varen donar, en els qui duen els portals, varen donar les falles,
els van muntar d'aquest producte que havien fet i els hi van pegar fort. I la cosa va anar beníssim. Beníssim que ningú va veure res, perquè hi havia tant de fum que no se veia res. Però així mateix, en el fons, feien una mica de color vermell i allò, entre el vermell i el fum, els al·lots quedaven excisats i va anar bé. Aquesta és una de les anècdotes que volia contar. I no mos allargam més perquè si havien de contar... Nosaltres, amb en Pau, darrerament hi ha moltes amistats, però és que nosaltres el coneixem de quan duien qualsevol curs, de quan anàvem a jugar pel poble i tot això, i totes aquestes cabòries socials i culturals els van desenvolupar, van tenir la sort de poder emplear el centre parroquial com a club de joventut i, en certa manera, que van quedar molt satisfets. De fet, amb en Pau, darrerament, comentava i em deia, Toni, saps què hem fet de coses? Hem dit, sí, Pau, de fetes, però n'hem deixat sense fer. Cada diu, sí, però ja els farem. Bueno, gràcies. Gràcies. Bé, com hem sentit, tant en Jaume abans com en Toni i en José María van fer moltes coses, moltes anècdotes divertides, que està molt bé, que han recordat coses d'en Pau i això, però ja no sabem el nostre programa i li toca el torn en el cor musical de Lloseta, que interpretaran 3 peces i entre elles el signe de Lloseta, escrit a 4 mans per en Pau i en Biel Pieres, però que tot això val més que no ho expliqui la Cristina Llebrés. Mentre el cor se col·loca, seré molt breu, perquè tots tenim moltes batalletes i molt de records d'en Pau, i jo he de dir que els meus primers records són sense jo ser conscient. En Pau me va fer una foto en el meu primer concert. No sé, no me'n record exactament quin any era, però sí que tinc aquesta foto que després mos va fer arribar, de jo tocant el piano a l'església, i és això, no?, aquest fet que sense que li demanéssim, ell era per tot documentant, fent fotos i fent que després tots puguem guardar aquests records. Després, ja més d'adulta, sí que a tots els concerts que he actuat o que he dirigit o que he estat en la música en el poble, ell sempre hi era, ell sempre estava allà i després també, des que en l'associació Musicart Lloseta varen començar a col·laborar en la revista, cada mes, com bé ha dit Angelina, ell era allà recordant el correu que t'enviava i si qualque vegada era algo un poc massa llarg, te deies que no ho puc posar tot, però quasi sempre ho posava. Te deia que no, però finalment ho acabava posant. T'enviava les fotos, era una manera de guardar tots aquests records i jo supos que, com molt de llosetins, tinc una capsa de pàgines de la revista que he guardat quan hi ha hagut algun moment que m'ha tocat més de prop i que ell ha guardat, l'ha deixat escrit, no? També, les gràcies li puc donar de moltes maneres, però també després vaig poder accedir a l'arxiu perquè pels meus estudis ho vaig necessitar i bé, me vaig quedar, quan vaig veure tot allò, no me basta el temps. Així que és just i necessari que siguem tots aquí avui recordant en Pau i gràcies, evidentment, als organitzadors per fer-ho possible. I ara sí que vos xerré de la música que interpretarem, que abans de res vull donar les gràcies a el Musicart perquè avui no som tots, no hem pogut venir tots, també a Marta, la nostra pianista, i aprofit per fer una crida perquè cercam nous cantaires i avui que està estreat a ple, si no ho dic, m'arranyaran. Així que heu de saber que qualsevol persona que no té estudis de cant ni de res, només basta que canteu a la dutxa o en el cotxe, i encara hi ha gent que tampoc cantava a la dutxa i ha vengut a cantar amb nosaltres, només que vos faci ganes, esteu convidats a venir a cantar amb nosaltres. Som una associació que anem fent tot el que podem i assajam els dilluns a les 8. Interpretarem Rossinyol, peça popular catalana, que tinguem sort d'en Lluís Llach, que segur que tothom coneixerà, i en tercer lloc acabarem amb l'himne de Lloseta.
De l'himne vull dir dues coses, que cercant un poc, rascant la història d'aquest himne, vaig saber que la coral llosatina que dirigia en Guillem, de la joieria, el va estrenar l'any 81, segons la revista de Lloseta. I que jo sàpiga, no he trobat, tampoc he pogut cercar massa bé, però no sé, és un himne que no és molt conegut, que a mi no m'havia arribat mai abans, i quan vaig tenir la partitura a les meves mans vaig quedar molt sorpresa. Vaig dir, això és un himne de Lloseta i no se sol cantar molt. Dit això, la lletra està escrita per en Pau Reinés i en Biel Pieres, i la música és del pare batlle franciscà. Per aquesta, jo crec que el d'avui és com una reestrena, perquè me feia molta il·lusió donar-lo a conèixer, donar a conèixer de nou aquest himne, perquè per mi era desconegut i potser hi ha gent d'aquí que sí que el coneixia i sóc jo la que no ho sabia, però m'ha fet moltes ganes fer una versió harmonitzada que me va fer il·lusió poder completar-lo amb aquestes veus, perquè inicialment la partitura estava escrita tota a unissó, a una sola veu, i veureu que la tornada sonaran 3 veus. I ja per acabar, tinc unes paraules que m'han encomanat en Biel Pieres, coautor d'aquesta lletra, de l'himne en el poble de Lloseta, no ha pogut venir avui i m'han encomanat que llegisqui unes breus paraules. Des de l'emoció més fonda del meu cor i la meva ànima, m'adheresc totalment a l'acte que es dedica al meu bon amic, en Pau Reinés Villalonga, i abraçant a la mateixa vegada a la seva família estimada. La meva edat i alguns problemes físics m'impedeixen avui ser amb tots vosaltres per testimoniar el meu afecte, estimació i valoració al vostre fill il·lustre, en Pau. L'amistat, segons Ramon Llull, pot superar l'amor familiar. Aquest és obligat i aquella és escollit. Però vaja, no puc deixar d'admirar la figura d'aquest amic amb el qual vaig compartir tants treballs, tantes idees, tants de moments enfeinats en favor de la història, valors, cultura i treballs de la societat llosatina. L'himne al poble de Lloseta fou una tasca sortida del nostre sí i escrita a 4 mans. Gràcies, amic Pau, per tot allò que m'ensenyares, per tot el teu afecte, per tot el teu amor a la vila de Lloseta, poble estimat. Gràcies a la nissaga de Can Xalet i de Cas Moliner, de part de la gent de la posada de Son Ordines. Gràcies de tot a Francisca Ramon, als fills en Miquel i Ana Margalida i a la seva germana Catalina. Gràcies, amics organitzadors de la digna vetllada. Gràcies als assistents que sou un signe d'afecte i amistat a la figura de Pau Reinés Villalonga. Una abraçada a tots i una besada amb pessics. Tot vostre, Gabriel, en Biel de la posada. Esperant que vos agradi. Rossinyol, que vas a França, Rossinyol, encomana'm a la mare, Rossinyol, d'un vell boscatge, Rossinyol, d'un bosc. Rossinyol, que vas a França, Rossinyol, que vas a França, Rossinyol, encomana'm a la mare, Rossinyol.
l'harmonia del seu cant, que tingues sort i que trobis el que t'ha mancat en mi. I així pren tot el fruit que et pugui donar, que avui ens escrius per demà. Faci un dia molt més llarg i així robar tens el temps d'un rellotge aturat, que tinguis sort, que trobem tot el que ens va mancar ahir. I així que et pugui donar, que avui ens escrius per demà, que demà mancarà el fruit de cada pas. Si malgrat tot cal caminar. Si vens amb mi, no demanis un camí planer, ni estats de gent, ni un temple de promeses sols. Un poc de sort, que la vida ens doni un camí ben llarg. I així tot el fruit que et pugui donar, que avui ens escrius per demà, que demà marcarà el fruit de cada pas. Si malgrat tot cal caminar. Tot el fruit que et pugui donar, que avui ens escrius per demà, que demà mancarà el fruit de cada pas. Si malgrat tot cal caminar. Mirant un vell passat
símbol de fe immortal. Cantem junts el nostre poble, agafant-nos de les mans, una cançó de germans, a Lloseta que és tan noble, a Lloseta que és tan noble. Treballem tots per Lloseta, fent poble molt d'harmonia, conservem dia a dia un caire ple de bondat i ens donin una alegria els vespres de sol posat. Cantem junts el nostre poble, agafant-nos de les mans, una cançó de germans, a Lloseta que és tan noble, a Lloseta que és tan noble. Ara tocaria el torn a en Pere Joan Martorell, el poeta, però per problemes personals no pot ser aquí, però així tot en Pere ha escrit uns poemes expressament per aquest acte i Antoni Santandreu els llegirà. Hi ha homes que passen per la vida com qui travessa un bosc en silenci, deixant només l'empremta discreta dels que estimen de veres el seu paisatge. En Pau Reinés Villalonga, per més senyes, fill il·lustre d'aquest poble que el va veure néixer i créixer, ha estat un d'aquests homes, un home que va escriure des del compromís i la tendresa la memòria viva de Lloseta. En Pere Joan ha fet dos poemes expressament per en Pau. Un es diu Sa Pau del Rei I i l'altre es diu Sa Pau del Rei II. El petit despatx concentrat entre papers de lletra confusa. En la llum tímida dels capvespres treballaves silenciós, incansable, cercant la forma justa de la vida. Records i disquets, fotos perdudes, el batec amic de les paraules nobles, el poble, la festa, l'ermita, el palau, tot ressorgia de la teva mà callada, el cor del poble. Tu picaves el temps, com qui forja una casa dins la memòria. Descansa, enyorat Pau. Nosaltres continuarem fullejant la revista Lloseta, llegint els teus llibres, escoltant la remor de les teves paraules, com qui escolta la veu més fonda del nostre poble. I en cada pàgina, en cada article, en cada fotografia, sabrem que encara ets aquí, vigilant, corregint, estimant el poble de Lloseta. I aquí ve el segon poema, que es diu La Pau del Rei II. A la impremta, qualsevol matí, pàgines obertes damunt la taula. La tinta fresca encara olorava les màquines. Els ulls cansats, la mirada decidida. Tu sabies que cada mot era un país sencer. I ara, rei llosetí, sense corona ni cetre, seus en el regne circular de la memòria. No hi ha pressa.
La pau ja és ben teva i habites el nostre record per sempre. Això és l'aportació d'en Pere Joan Martorell, poeta acreditat i llosetí que, per lo que sigui, no ha pogut ser aquí. Gràcies. Bé, abans de presentar el pròxim col·laborador que vendrà, només vull dir que en Pau, d'aquí on és, pot estar ben orgullós perquè en totes les actuacions artístiques, musicals, tot el que s'ha vist avui aquí, sabeu que Lloseta culturalment està ben viva. Bé, i dit això, en Biel Ramon, que durant molts anys va ser col·laborador d'en Pau per la confecció de la revista, vos parlarà precisament de la revista. Quan per Lloseta es parlava de la revista, no em portava a afegir dir res més, perquè tothom sabia que era la revista de Lloseta. Però, com heu vist, avui per aquí hi ha una revista que circula amb motiu d'aquest acte, i crec que en Biel no es parlarà d'aquesta. Biel, quan vulgues. D'aquí. Bon vespre. Parlaré d'aquesta o de les dues, ja que hi som. Bé, ara pensava, això de ser des darrers o darrer té un inconvenient, que quasi tot el que puc dir jo ja vos ho han dit endavant. Però bé, així podrà ser més curt. Quan parlam de la revista d'en Pau, convindreu amb mi, a més ja s'ha dit aquí endavant, que tots tenim una imatge típica i tòpica d'en Pau, que era anar de casa seva a la biblioteca a casa seva, amb una càmera de fotos quasi sempre anant, i se m'ha ocorregut fer una analogia que només entendran els que tenen una certa edat. Que tenen una certa edat és un eufemisme per dir vells, però per no dir vells diuen una certa edat. Però per joves que si no ho sabien. Precisament des d'aquest mateix lloc d'aquí, el que és el teatre avui, que era el Cine Novedades abans, i en Pau té la biblioteca davant, fins a casa seva, davant l'estació, precisament allà on viu, durant molts i molts d'anys, arribava a un passeig dels diumenges, dominical. Aquest passeig servia per moltíssimes de coses. La gent, ja dic de certa edat, se'n recordarà d'algunes coses. Allà se feien des de negocis econòmics fins a negocis sentimentals, que ja és quasi tot el que manegen les persones. Bé, se m'ha ocorregut que en Pau també feia aquestes coses. Anava per amunt, anava per avall, però anant per amunt i per avall quasi sempre el veies aturat amb un, aturat amb l'altre, i si li feia falta anava allà de sa, anava a l'altra banda, sempre cercant la notícia. Cercant la notícia, càmera en mà, moltes vegades, sobretot quan ho sabia, i aquesta notícia, ja ho he dit molts abans de jo, que era el que ho sabia tot. Tot el del poble sempre, o com a mínim, era el primer que ho sabia. Què feia ell? El primer que feia era escriure-lo i enviar-ho al diari de Mallorca. Allà ja estava segur que estava a una hemeroteca. Per tant, tota la història del poble ja està a una part de la hemeroteca. Però ell llavors ho publicava i a vegades més detalladament, amb més intenció, i ho feia i estava a dins la revista que sortia mensualment. Llavors, aquesta revista s'havia de confeccionar, per la part que tenia ell no tenia problema, sabia que d'un mes a l'altre, quan faltava una setmana per acabar el mes era quan se preparava, més o menys que sortia el darrer dilluns del mes, i llavors, una vegada ho tenia, venia això que ja heu dit alguns i que molts el coneixen, i la col·laboració que era rebre el darrer dia i quasi en el darrer moment el correu electrònic dient, el correu electrònic els darrers anys, abans el telèfon i tal, demanant que no m'has d'enviar la col·laboració, que ja tancam. I així, ens hi posàvem els divendres, els anys que jo era, que jo no és que hagi estat tant d'anys amb ell comparats amb els altres. Però vaja, quan havien de tancar divendres, perquè dilluns de matí entrava a l'impremta. Dilluns de matí, a les 8, en Jeroni Cerdà venia a Cercaldó, se'n anaven tots dos, preparat en el bagatge ja de la revista,
cap a l'impremta Goya. Primer hi va haver uns anys que anaven a Petra, allà on hi havia una impremta de l'apòstol i civilizador, per mi se deia tal. Per cert, sempre me contava una anècdota d'aquí. Hi havia un frare, que era el que ho feia, i no sé si era valencià o alacantí, però parlava un poc el valencià i li deia: Pau, eixa revista no respire. Si vos fixeu, les seves revistes, del principi i del final, com heu dit ja els periodistes, el seu punt de referència era el periodisme del diari de Mallorca. Ell no era periodista d'estudis, però sí havia après el periodisme a través del diari de Mallorca, a través de tot el que li havien ensenyat, basta dir-vos que fins i tot se servia del llibre d'estil del mateix diari que li cedien. Per tant, tornat allà, en Jeroni i ell s'anaven a l'impremta i feien. No acabava de dir. I aquesta no respira vol dir que estava tan atapeïda la revista que no tenia ni un trosset blanc, no hi havia cap lloc per poder respirar. Bé, llavors venia el de repartir, tenia els ajudants i tal, i el de repartien a mà, per correu. I si no ho saben, no només hi havia correu que se n'anava a la revista a la península, també se n'anava a l'estranger, sobretot a França. A més d'aquesta revista, que feia mensualment i que molts no només coneixeu, sinó que heu col·leccionat i la teniu, de tant en tant, un pic cada any, a vegades, un pic cada 2 anys, altres, i 2 o 3 pics també segons any, així com vengués, feia una altra revista especial que se deia El Morull, o se diu encara. El Morull és un monogràfic que es dedica exclusivament a un tema. I ell, si vos fixeu, aquí de fora n'hi ha moltes, són totes, en realitat n'hi ha 27 de fetes, i aquesta que teniu en les mans és el número 28, que en principi clou i tanca aquesta col·lecció. És d'un monogràfic, i que el monogràfic s'ha fet en base de totes les col·laboracions, molts sou aquí, no vos veig bé, però sé que vos he vist abans, i a lo millor participàveu d'aquest que us havia de demanar els divendres, que no m'envies d'això. Curiosament ha passat una cosa per l'estil. El primer que va col·laborar era el primer que col·laborava a l'altra revista. El darrer que ha arribat, el seu col·laborador, era el darrer que arribava. O sigui que s'ha reproduït pràcticament. Bé, aquest Morull, per tant, només hem de dir que els que el teniu, si confrontam tot el que diuen els 40 col·laboradors i col·laboradores que han participat, llavors es poden veure allà qui era en Pau. Qui era en Pau, perquè des del punt de vista d'aquest, des del punt de vista de l'altre, sí que fan una mica d'història, no? Com varen fer aquesta revista? Bé, això és... No, ara anava a dir agraïments, però no, les històries començaran. En Jaume també ja va dir, és que jo ara me repetiré molt perquè ja m'heu passat davant tots els altres. En tornar, me posaré el primer o el segon si són jo que el disseny. El dissenyador intel·lectual d'aquesta revista que teniu en mà, ara ja sí me refereix en aquesta darrera, el monogràfic que han dedicat en homenatge a en Pau, el dissenyador intel·lectual és Antoni Santandreu. Antoni Santandreu sempre té les idees, sempre tal, però llavors es diu treballadors, Sílvia Muñoz, Jaume Morro, José María Escudero, jo mateix, Biel, poseu-vos a fer feina. I efectivament, aquí hi ha la feina feta, més o manco d'aquestes. I ja arriba, no allarguem-me més, arriba el que serien els crèdits. Volia dir agraïments, però crec que millor serien els crèdits. Crèdits n'hem apuntats aquí uns, i ara me n'he temut que te'n deixes sempre, i no pot ser, però l'impremta Goya és un dels que sempre li ha fet la revista, mos ha ajudat molt amb aquesta també. Si teniu la portada que la mireu, és una obra una il·lustració d'en Tomeu Coll, el pintor més reconegut aquí de Lloseta. L'Ajuntament de Lloseta ha ajudat en tot i per tot, des d'aquí fins a qualsevol altra cosa. El germà Ramon Calatayud, han fet tot els vídeos, tot això.
Allà, fins i tot m'han dit, no sé si val, que ara tot aquest acte se retransmet en streaming. O sigui que si ara un de casa el vol mirar, mos pot veure tots. No sé com funciona això, però això és el que ha dit aquests dos germans. I una altra cosa, si d'aquí una setmana el voleu veure tot complet, també estarà penjat per YouTube. Llavors diran ells com heu d'arribar. El tècnic de so, Antoni Llebrés, que també m'ha ajudat moltíssim, en Miquel Suaus, director del teatre, que sempre mos ha assessorat, Bernadí mos va ajudar a fer el muntatge de l'exposició d'aquí de fora, Napoloni de Fotos Ramon, no sap la feina també que ha fet abans, tant de fora com aquí de dins, Josep Verd ha ajudat a la decoració floral. Després, no cal dir perquè ho heu vist aquí, tots la família de Sandunguera, la família de l'Estel del Cocó, la família de Musicart, tots aquests ens han ajudat. Els xeremies, que encara no les han nomenat ni les han dit res, també les han de donar unes gràcies perquè ara ens ajudaran a tancar l'acte. En Paco, el presentador, clar, també se mereix. És que no veig moltes vegades, com l'Helena, la Consuelo, que vos donaven l'entrada de tallar, la Maria Magdalena, que vos repartia les revistes, tota aquesta gent, si faltava qualcú d'aquests, que sí que sempre falta qualcú, llavors no hagués estat tan complet, o sigui que d'una manera o l'altra, o en crèdits o tal, les han d'agrair. La família, naturalment, que la deixem en darrer lloc. I també, llavors, hi ha un altre apartat, que seria la disculpa. Jo sé que per ignorància, per negligència, per no haver-hi pensat, en un moment ens han deixat molta gent que igual s'ha sentit ofesa, que no l'hem convidada, no li vàrem dir ja per participar a la revista i si s'ho mereixien i tal. Disculpàvem, però no sempre tot pot sortir tan redó. Volia, ja per la part final, quasi, volia llegir-vos una dècima que vaig fer per la feina d'en Pau. Diu així: vares fer la innocentada i un bon dia te n'anares, talment orfes ens deixares. Feres una gran feinada que encara no està acabada. Qui la continuarà? Qui col·leccionarà aquells moments de la història que em marcaven en memòria dins arxius? Qui ho farà? És una pregunta que deixa un poc retòrica, si voleu, però la deixa així a l'aire. Qui ho farà? Ara en Pau no és, aquestes històries del poble de Lloseta ja no l'escriu, s'hauria d'escriure qualcú. Qui ho farà? Trobarem per ser qualcú. Permeteu-me la darrera llicència i me'n vaig, perquè ja no em sé. Avui és el dia de les llengües de signes. Dia de les llengües de signes, li farem un honor si jo, en lloc d'aplaudir a tal, vos dic, faig així, gràcies a tot cor, i en lloc d'aplaudir ho de fer així, perquè els que són sords, si no ho poden fer, quan veuen el moviment així saben que esteu aplaudint. Moltes gràcies. Ja arribam a les acaballes de l'acte i crec que toca donar la veu a la família. La Margalida, la filla d'en Pau, no pot ser present aquí en cos, ja que per raons laborals està ben en fora. Però sí que hi és el seu esperit i la seva paraula al través del vídeo que tot d'una projectarem. Després d'ella, el seu germà Miquel també vos dirà unes paraules. I pot ser, no sé, en Miquel, que darrere en Miquel hi ha una petita sorpresa. Hola, Lloseta, com esteu? Espero que estigueu tot bé, que estigueu disfrutant molt d'aquest homenatge i primer de tot volia donar les gràcies a tots els que ho han organitzat i en especial a en Miquel Ramon, que és el que ha fet possible que jo estigui aquí present, a través d'aquest vídeo, des de tant en fora, així que gràcies. I res, jo només vos volia saludar, vos volia dir que mon pare tenia autèntica passió per Lloseta. Allà on hi hagués un sermó, un pleno, el cocó, la Mare de Déu, una reunió de veïnats, del cant de cantó, allà era ell,
en la seva càmera de fer fotos i prenguent notes mentals, no?, per després escriure a la revista Lloseta o al Diari de Mallorca o a la TV7. I també el cine parroquial, que jo no sé si ho heu comentat, però ell és el que fa possible també que cada diumenge nins i nines de la meva quinta i altres quintes aniguéssim allà damunt del centre i vegéssim moltes pel·lícules, no?, d'aquell temps. I la veritat que és d'agrair el que va fer pel cine. I sí que era vera que era tremendo, era per tot, i arribava tard a casa nostra, A vegades estava ma mare i el meu germà i jo, en plan, quan t'arriba? Però, bueno, sabien que ho feia pel poble, sabien que ell era feliç i estava molt orgullós de tot el que feia per Lloseta. I recordo el dia que me va dir que l'havien de fer fill il·lustre, estava feliç. I jo el cridava cada dia, li deia, nen, com està l'il·lustríssimo, com està l'il·lustríssimo? I estava molt content. I res, jo és que record que li vaig dir un dia, era petita, i li vaig dir, ai, papà, i ara no t'agradaria anar a fer feina a un altre Banc Marc, a un altre poble, o jo que sé, a Palma? I me va dir, ho record beníssim, me va dir, ai, nina, no, deixa fer. Dic, jo estic molt bé, Lloseta, jo que me saludin pel poble, que m'aturin, que me contin. I ara, clar, ara ho entenc tot. I és que, en el fons, el que li feia més gràcia a mon pare és que l'aturessin i li contessin coses que havien passat. I, clar, i ell, ja han passat molts d'anys, però la famosa pàgina de cotilleos de la revista Lloseta, que eren a floquets, pues l'escrivia ell. Eren a floquets. Jo no sé si molta gent que està aquí a l'homenatge ho sabia o no, però vamos, ja ho sabeu. Ell era com el Olà de Lloseta. I li feia molta gràcia que a vegades li demanessin qui eren a floquets, i era ell. Així que, res. Moltes gràcies de nou per tot el que heu fet i espero que també disfruteu molt de les fotos, que a ell li agradava moltíssim veure ser de jove i veure tots els amics i com havien passat els anys. I res més. Un beso ben fort per tots, en especial en Pau i en Miquel Àngel, que segur que estàu aquí a primera fila per despedir, l'homenatge de despedir. Així que res, un beso. Adeu. Adeu. Bé, bon vespre a tots. A nosaltres ens agradaria, sobretot, i encara que en poques paraules no basta, donar les gràcies a totes les persones que heu fet possible aquest homenatge. Començant per tots vosaltres que heu vengut i seguint per qui han participat, tant a l'acte en si mateix, per tot el que heu fet i per què heu dit, i per què heu col·laborat també a la revista commemorativa de la que acaba de xerrar en Biel. També l'Ajuntament de Lloseta, que ha posat tot de la seva part per poder fer aquest acte. Però voldríem reconèixer i agrair, sobretot i molt especialment, la feina que han fet en José María Escudero, en Jaume Morro, en Sílvia Muñoz, en Biel Ramon i Antoni Santandreu, que són qui realment va tenir aquesta iniciativa i són qui han perdut moltes hores i han tingut molt de maldecaps per fer que sortís tan bé. La veritat és que ha estat un acte molt emotiu, però no ha estat gent trist. Ha estat tot el contrari, perquè el que hem fet és celebrar amb molta alegria una vida que varen compartir. I jo crec que mon pare ho hagués apreciat molt. Com ha dit la meva germana, al llarg de la seva vida va dedicar molt de temps a fer coses pel poble i se va veure correspost en reconeixements que va agrair. Però aquest reconeixement és molt especial perquè l'han fet sense cap interès, sense cap benefici, amics seus i persones en qui va col·laborar o va fer feina en diferents projectes.
A nosaltres aquest homenatge sobretot ens ha demostrat que mon pare va tenir molt bons amics i gent que l'apreciava de veres. I crec que aquest efecte el va poder sentir quan estava viu, fins i tot en els darrers anys i mesos, quan, com molta altra gent, aquests amics el van acompanyar i van intentar ajudar-lo perquè se trobés millor. I volem pensar que això és així perquè ell també va ser un bon company de feina, un bon col·laborador i, sobretot, un bon amic dels seus amics, que això ho va demostrar i que ell mateix hagués fet el mateix si la situació fos el contrari. I gràcies a aquest homenatge ens quedarem per sempre amb aquesta part de la seva vida. Moltes gràcies. Hola, nom Pau i sóc el net de Pau Reinés Villalonga. Estic molt agraït de que vosaltres estigueu aquí. El meu predí va ser una persona molt important per Lloseta. El que més m'agradava d'ell és que nos duia a jo i el meu germà a la seva biblioteca. Espero que nunca oblidem el que el meu predí va fer. Aquests dos jovenets eren en Pau i en Miquel Àngel, el net d'en Pau. I ara rebran un detall i es farà l'entrega a Sílvia Muñoz. Perdona, Biel, me votaré el guió un minut. Aquest detall és en nom de tots els amics i les amigues d'en Pau que avui som aquí, en el teatre, i és un petit obsequi, veureu, simbòlic, quan el podeu obrir. I bé, l'havien de donar en Toni, en Jaume, en Biel i en José María, i m'han deixat tota sola. Res, moltes gràcies i sobretot també gràcies a la família per haver-nos donat l'oportunitat de preparar aquest homenatge. Gràcies a tots. Bé, abans d'acabar, jo vull dir una cosa. Francisca, me'n record que quan vaig venir a una reunió a la biblioteca, sé una cosa que em va quedar gravada, va ser que vas dir que volies que l'homenatge d'en Pau no fos un funeral, fos una festa. I crec que ha estat una festa. No haurem emocionat. Hem rigut. Hem recordat coses, els més joves, que ja no són tant, he après coses que no sabia i tot això. Moltes gràcies a la família, a tots vosaltres per haver vengut. I ara, per acabar, ara ja sí, acabarem l'acte, estarem acompanyats de la colla de xeremiers lloretins, aquests músics que sempre trobam allà on hi ha festa, i que siga per molts anys. En Joan Rayó i en Joan Colometa. I una cosa abans. A de fora vos espero un gelat a tothom que ha vengut. I els xeremiers vos daran el camí per anar cap allà. Una altra vegada, moltes gràcies a tots.
Sí, mi està en Pau Mustia. Com va fer Nassim, amb els dames protocol, almenys per donar-vos les gràcies per convidar-vos de part de Xeremies. I ara vos cenarem, com ha dit la baldera d'Anna Paquita, que en Pau era poble. Nosaltres ara vos cenarem 4 cançons d'aquí del poble. La primera era de Xeremies Vells, que se diu... Se diu la primera cigarreta? La sonada d'en Puput. La sonada d'en Puput. Després ne tocarem una altra, dedicada que era una jota, la primera jota que fèrem a Xeremier de Lloseta, que se diu la cançó d'en Motet. Seguida, per la cançó dels Dimonis Carbonissos, que supos que tots coneixeu, i acabant amb la cançó del gegant d'Anna Maria en Sebastià de Lloseta, el gegant se'n va a festa. Per tots vosaltres. Salut.